la necessitat d'adaptar-ho tot constantment, és a dir, la necessitat constant de que tots els projectes s'havien de llegir d'una determinada manera. Les mesures ens obliguen a limitar, sap greu perquè a vegades probablement podries tenir encara més resposta, més retorn. No? Sant Jordi és un dia molt especial, el que no volíem és que es perdés. Per tant, davant de la possibilitat que no pogués ser, el que podíem assegurar és que fos. Hem portat el trapezi a les escoles, per tant, més de 4.000 nens han pogut veure un espectacle de circ. Per tant, sí, i crec fermament que és capital del circ i ho ha de continuar sent. Més enllà del que passa dins del museu, hi ha d'haver ja un trànsit entre el que passa dins i el que passa fora. No? Per tant, l'objectiu bàsicament és apropar ciutadans cap al museu. El model de Sant Pere que busquem és apretant més encara aquesta presencialitat. Per tant, que tots aquests col·lectius al voltant de la festa major puguin sentir-se molt partícips d'aquesta festa. El que sí que no pot ser és que la ciutat sempre la pensem només com un ou ferrat en el que el pont de Ravals ens marca la part blanca, no? I tot passa aquí. Han de passar coses al llarg de la ciutat. Si algú de no sé quin barri que està a una de les puntes de la ciutat no se sent cridat a venir a veure el seguici, el problema el tenim aquí, en què se senti o no se senti cridat a formar part d'això. Nosaltres creiem molt en els valors que té la cultura, per tant no és només exhibició, no és només xampany i pastes, és molt més. I de fet la pandèmia també ens ha deixat molt clar que la cultura era un remei, un refugi, un espai on anar quan altres coses et fallaven. No?